fet, el punt que estem treballant es diu Bases constitucionals del nou estat i nou model de societat. I ens estem centrant molt en el tema de bases constitucionals i no estem pensant en el nou model de societat. I potser, a partir de debatre el nou model de societat, és quan definirem la Constitució que vulguem, no pas ni nosaltres aquí, ni el dia aquell. Amb una discussió de 3 hores amb un coll de gent, més la situaria en termes de quin és el país que volem construir, no? I llavors en aquest, diguem, quin és el model de país i llavors situar alguns eixos que permetin, diguem-ne, vertebrar una mica el debat. Podríem dir, per exemple, com trencar amb la dependència. I amb la dependència vol dir, com a persones territorialment, políticament, organitzativament, vol dir tot. El tema de les identitats. Clar, jo crec que seria el tema del dret al propi cos, no? Que seria amb el teu dret, amb fer amb el teu cos el que tu vols, i ja això et deriva amb la resta, o sigui, però hauria de ser en la identitat, però primer tu has de tindre el dret a fer amb el teu cos i decidir el que tu vols. O sigui, no decideix una Constitució, decideixes tu. I això que nosaltres volem ser, com ho farem respecte al resto, no? Perquè estarem convivint en un planeta en què hi passen unes coses, i això implica també discutir temes de models polítics, temes de models energètics, temes de models alimentaris, temes... I entre una cosa i l'altra, jo penso que després un tercer punt ja seria aquest, que seria ja el calaix de sastre final de... I tot això, al final, com ens estructurem nosaltres, no? L'ideal seria que hi haguessin models flexibles, o menys rígids, de modificació de les constitucions, que, per el que deia Jefferson, que cada 20 anys es pogués, almenys, o cada menys, modificar una constitució, en tant que hi ha una generació nova que ha de decidir com s'organitza. O sigui, el que no pot ser és que la generació que no van poder votar el 78 haguem de tragar-nos aquesta Constitució, ens agradi o no ens agradi, perquè no hi ha perquè el procediment és superrígid de modificació, però això és evident. Per mi, personalment, és fonamental el tema de posar en el centre de qualsevol anàlisi que fem totes nosaltres la cura de la vida, entenent la terra i les persones, i que si tu penses en economia o penses des de la perspectiva de que estiguis fomentant la vida digna, el bon viure i el respecte per la terra, i que la terra no és nostra, i que, etcètera, totes aquestes coses, que no pas pensar en el model... Bueno, crec que s'ha de pensar el model energètic, però crec que si tu poses això en el centre, a partir d'aquí, si tothom està d'acord, pots treure un model energètic, un model agrícola, un model... Per què? Això per què serveix? Per què ens ha de servir? Ha de servir, com entenc, com dius tu, no? Potser per tindre com una mena de guió, d'actuació, per defensar una posició amb el supòsit que un dia haguem de fer una Constitució que evidentment s'haurà de fer entre molta més gent encara, no?